Milers de persones acudisen cada año a participar o gaudir del espectáculo de la Peña Golosa Trails, que inclou dues proves, la MIM y la CSP. Proves que pasen per 11 municipis del interior castellonenc, amb el Peña Golosa com a meta i protagonista. Els bars d'Useres i Xodos ens conten com es dinamitza l'activitat social i econòmica. Ve molta gent, tant familiars com amics i els mateixos de la carrera. I clar, ja no sols el mateix dia de la carrera, sinó els mesos anteriors de la carrera que ja pugen els caps de setmana per a entrenar-la. Hi ha molta gent, uns amorfes, uns altres dinen, i altres cerveses, de tot. I ve gent de tots els llocs, que aprofita per passar el dia amb la família i els amics i recolzar els participants, al temps que descobreix la província de Castelló i els seus paisatges. És positiva perquè es dona a conèixer moltes localitats xicotes de la zona. Per això me pareix interessant. Aquesta cursa, el principal, a part de tot el que vol la cursa, el paratge natural de Peña Golosa és espectacular. Jo crec que aquesta cursa hauria d'ajudar a que tot el món, tota Espanya, per almenys, coneguera tota aquesta zona de Peña Golosa, que és molt, molt, molt bonica. A mesura que avança la cursa, les sendes s'hi van fent més i més complicades. Hi ha grans desnivells en els 63 quilòmetres de la MIM o els 115 de la CSP. Per això, la meta hi sap a glòria quan s'arriba al santuari de Sant Joan de Peña Golosa a 1.280 metres d'altura. El desnivell, sube y baja, me gusta. Las sendas, es muy bonito. Correr, cuando estás corriendo una carrera, tampoco no te das cuenta de nada. Entrenando se disfruta más. Es una pasada, la gente, los pueblos. Me he quedado, la verdad, que alucinado, porque no he visto nunca tanta gente en las calles como aquí. Una vegada més, persones de tot el món han gaudit del millor escenari esportiu a la província de Castelló.